Avui ets el que menges després de 6 anys d'existir a través del digital, ets el que menges.cat, entrevista per primera vegada una política que es cuida molt i que segurament els lectors, els telespectadors desconeixen que es cuiden. Avui parlarem d'uns temes molt poc habituals en la seva rutina laboral diària, però que us en fareu creus que amb 14 o 16 hores laborals que l'ocupen encara té temps de rumiar i d'estar molt pendent de la seva alimentació, sobretot a partir d'un malestar que va tenir, que això ens passa molt a tots i que va fer el clec i des de llavors que no ha parat d'investigar i d'informar-se. Veieu que som al Parlament de Catalunya i la persona de la que us estic parlant és la Marta Rovira, secretària general d'Esquerra Republicana i actual portaveu del grup parlamentari Junts pel Sí. Marta, benvinguda. Gràcies. És un descobriment per nosaltres i és una oportunitat perquè sabem que en el món de la música, en el món de la cultura, en el món del cinema, cada dia descobrim gent que, pel motiu que sigui, ja hi està arribant a l'alimentació saludable i és la primera vegada que descobrim que clar, aquí, a les parets del Parlament, ha quedat segurament molt superat aquell cafè copa i puro de potser reunions eternes del món de la política en què els hàbits no eren gens saludables, no? Uh-huh. Segurament aquesta rèmora continua existint i segurament tu també has viscut aquesta transició perquè fa molts anys que et dediques al món de la política i per tant dels teus companys de partit potser a vegades no combreguen amb el que tu combregues, però en tot cas estem en un punt molt diferent i és que la Marta Rovira, per exemple, esmorza sucs verds i no pren lactosa i en sap un tou d'alimentació saludable. Comencem per aquí, per la lactosa, perquè a tu et nomenen secretari general del partit fa 5 anys. En aquella època també neix la teva filla, l'Agnès, que té 5 anys ara. O sigui que el 2011 passen coses molt grosses i a casa has viscut una situació de tenir una bebè mentre t'estaven nomenant i tenies un càrrec important a nivell laboral, o sigui, que això déu-n'hi-do. I en aquest procés també hi ha hagut un aprenentatge de l'alimentació perquè tu no t'acabaves de trobar bé. Correcte. Jo ho relaciono molt directament amb una mica el ritme de vida que portem, no? En el que certament hi ha reunions en els que s'aprofita el dinar i llavors no saps si fas la reunió o ben bé dines, no? I per tant barreges moltes coses. Jo cada dia intento aprofitar les hores que tinc al migdia per treballar. Llavors aprofitem per dinar, treballar i hi ha moments que també he de dir no, avui necessito ser conscient de dinar i només dinar, no? Però malgrat això intentem, almenys jo he fet un esforç per intentar posar-hi una mica de consciència a l'alimentació. El Parlament també ho està fent. El Parlament ha començat també unes jornades de Parlament saludable, per tant també està intentant inculcar, no, en els diputats i diputades per ser exemplars, no, i per transmetre-ho en definitiva, que és la capacitat que té de fer la política, de conscienciar, de generar no, conductes exemplars, d'intentar doncs, que tothom intenti també cuidar-se. Però en el meu cas particular tot va començar, tot i que jo crec que sempre he tingut inculcada molt l'alimentació saludable. La meva mare era una persona molt conscient, crec, i ens havia ja incorporat unes pautes de s'ha de menjar molt variat, s'ha de menjar de tot, heu de ser conscients de com mengeu i què mengeu cada dia, determinades coses que ens les excluïa una mica de la dieta ja quan érem petites. Però tot comença quan em començo a trobar bastant malament, tinc digestions molt pesades, jo d'entrada aguanto, jo crec que aguanto un parell d'anys dient, bueno, això són els nervis, són les presses, és menjar cada dia, de vegades arribes a una reunió que és un dinar i ja no te'n recordes, no, que havies dinat l'endemà perquè havies dinat en un lloc diferent i hi havia hagut un altre menú, llavors al principi m'ho anotava allò al mòbil per saber, no, què anava menjant, però arriba un moment que dic, no, jo em passa alguna cosa. Llavors primer vaig amb una dietista i demano que em facin unes pautes molt determinades de què puc menjar fàcils per dir, bueno, doncs avui verdura i peix, demà pasta i prou, i vaig combinant-m'ho tot i l'endemà doncs potser amanida i carn, no? I tal, però amb aquestes pautes tampoc no me'n surto. Llavors arriba un moment que em decideixo fer uns anàlisis aquells de sang, que ara més o menys s'han popularitzat, no, també, de dir la intolerància, sí, el test d'intolerància als aliments, no? Correcte, i a veure, doncs, si això em dona alguna pista, tot això, no, t'ho vas fent una mica tu, la dietista em va dir, doncs, potser sí que ens aniria bé saber, aviam, què et surt, no, quin és el resultat d'aquestes possibles intoleràncies, i allà ja em surt una cosa molt descompensada, ni llets ni formatges, però llets de cap tipus,
tipus, ni de vaca, ni d'ovella, ni de res. Hi ha altres coses que jo no sabia massa tampoc què eren. Ho vam intentar incorporar a la pauta de la dietista, però tampoc no me n'acabava de sortir. Al final vaig anar al metge i li vaig dir, mira, escolta'm, jo no sé si al final estic forçant massa el cos, i em va dir, no, hem de fer les proves ben fetes. I llavors vam fer les proves de la intolerància, també de la lactosa, vam fer la prova del gluten i vam fer la prova de l'helicobacter. Les dues últimes van sortir negatives, però la que va sortir positiva va ser la intolerància a la lactosa. Que jo estic convençuda que és temporal i que tot plegat ho podré revertir, però no, realment... A vegades la intolerància surt fruit de l'abús d'un aliment. Era el teu cas? Eres sí. De prendre cada dia got de llet i iogurt? O sigui, jo el cafè amb llet a mig matí no me'l traia ningú. Hi havia de ser un cafè llet llarg, que es notés la llet. El iogurt el trobo a faltar, crec que... Si en prenies un cada dia, sí, també. Sí, en prenia un cada dia, habitualment al vespre. I llavors jo el que era total formatgera, és a dir, m'encanten els formatges i encara ho he de dir així. Llavors potser sí que el meu cos estava cansat, diguem-ne, d'això. De totes maneres, la prova de la intolerància ben feta, que dura unes 3 hores, va sortir claríssima. Per tant, quan el metge el va tenir a les meves mans, em va dir, doncs has d'estar... Jo crec que has d'estar com a mínim un any fent neteja, i després, de mica en mica, no?, tornarem a fer la incorporació i a veure com reacciona el teu cos. Per tant, va ser a partir de llavors que vaig dir, doncs ara sí que m'arremango i vull posar-hi encara més consciència al que estic fent, no? A part d'aparcar durant una temporada tots els aliments que portaven lactosa i al final tots els aliments derivats de la llet, perquè també vaig intuir que la caseïna, que és la proteïna de la llet de vaca, no m'acabava d'anar bé. Ho vas intuir perquè estaves prenent potser aliments lactosa free, que es diu? Sí. Perquè et treu la lactosa, però no et treu altres components de la llet que a vegades també... Correcte. Fan que... generen intoleràncies i generen molt malestar. I era correcte. La caseïna. Sí, no m'acabava de trobar bé, tot i prenent aliments sense lactosa. Llavors em van dir, fes-ho sense res. Vaig fer-ho molts mesos sense res, vaig començar a incorporar una altra vegada aliments sense lactosa, no em trobava bé. Però fins al moment de, no només males digestions, vaig arribar a la sensació de tenir rampes a les cames, de tenir una sensació d'estar molt cansada sempre, i al final vaig dir, fora, no? I sí que em van assenyalar, i aquí va ser entre les anàlisis de sang, una persona experta en aquests temes, una naturista, em va dir, mira, abandonem també la caseïna, que és la proteïna de la llet de vaca, vés amb molt de compte també amb els aliments que puguin contenir vedella o derivats, no? I ho vaig fer així, i ara la veritat és que realment va ser quan hi vaig començar a notar, no? Vas deixar del tot la carn? No. No. Només vaig en compte amb l'aliment que m'ha resultat intolerant, que és la llet i la proteïna de la llet de vaca. Però m'encanten els embotits, també miro, evidentment, fer-ho tot molt equilibrat, i m'agrada el xai, m'agrada el conill, m'agrada la carn, i per tant també intento que en la mesura que pertoca la meva alimentació doncs, també n'hi hagi. En aquests darrers... I llavors et vas començar a trobar bé, es van acabar les rampes, a la nit vas poder tornar a sopar, i tot sí. Això és difícil de deduir, perquè el teu dia a dia avui continua sent cada dia dinar fora sí. I cada dia dinar de restaurant. Mm. I tu continues apuntant el que menges? Continuo tenint present el que menjo. Ara m'he fet com un menú una mica així fet a la meva, com d'estar per casa, de tenir unes pautes molt clares de quan toca peix, quan toca carn, quan toca pasta. El verd sempre hi és present, jo crec que és imprescindible sempre en el dinar. I llavors el que intento, el que he incorporat, és el tema de... O sigui, preocupació. Com ingereixo... verdura i fruita, no? I per mi això era imprescindible, i això sí que ho porto incorporat des de molt petita, perquè la meva mare això ho tenia molt present sempre. I vas amb aquells remordiments, amb aquella sensació de dir, bueno, el tòpic aquell, no? T'has menjat les 5 peces de verdura i fruita que toquen, que és el que recomana tothom? No ho sé, perquè ja no sé què he menjat. Sí que he menjat una amanida, sí que he menjat fruita, sí que no sé què. Llavors, mesura i forma de tenir aquesta seguretat, doncs vaig començar a incorporar-me en el món dels sucs, no? Dels sucs verds. Això em donava molta seguretat de quines verdures consumia, quan les consumia, i a més que eren crues, que això també es nota molt l'efecte que produeix en el cos. Va ser començar-ho a provar i enganxar-m'hi d'una forma brutal, perquè jo crec que si en retirant la lactosa i la caseïna vaig notar un efecte que em va animar a ser molt conscient de què menjava, ja incorporant els sucs verds ja va ser notar un efecte brutal
de moltes coses, de molta vitalitat, molta energia, molta tranquil·litat i no, la consciència de que, mira, escolta, sé que estic consumint la meva fibra, les meves vitamines, els meus enzims de forma natural, que marxo ja carregada de casa, no? Ja he fet feina en bona part, per tant ja em puc despreocupar una mica de què em faltarà avui per acabar-me de trobar bé. I això és un cicle virtuós, no? Et vas trobant bé, ho atribueixes a aquells petits canvis que fas i cada vegada et vols trobar millor i al final és, bueno... Em fa molt contenta saber que ets el que menges ha sigut una font d'informació per tu i que una de les nostres col·laboradores, la Carla Zaplana, i el seu llibre, famós llibre, Els sucs verds, va ser per tu una descoberta. És a dir, tu sí, vas agafar sí, sí. el llibre de la Carla Zaplana, les receptes, sí. i vas dir, seguint les seves receptes em faig els sucs de cada matí, eh? Sí, a mi m'han passat dues coses que considero que són extraordinàries. Bueno, primer, la primera, descobrir que realment hi havia algun producte, no?, que per mi era tòxic en aquells moments i, per tant, començar a actuar sobre això. La segona cosa que em passa és que un dia, anant amb presses, com sempre, no? Em faltava una llibreta, solo prendre les notes de tot el que faig cada dia en plan dietari, i per tant vull unes llibretes molt típiques que faig servir, i vaig anar a un lloc a comprar-ne una, i vaig veure el llibre de la Carla Zaplana, i vaig dir, saps què? Avui me l'emporto. Llavors va començar a ser llegir aquest llibre, que trobo que el dels sucs verds, que trobo que és un llibre molt ben fet, que explica les característiques i les funcions, no?, que t'aporta cada aliment, i ja va ser no poder deixar de llegir-lo, recomanar-lo. Aquesta va ser una segona cosa extraordinària, i a partir d'aquí fer proves. I després, un dia també, casualitat, suposo que no, perquè en el fons dec mirar aquestes estanteries quan vaig a les llibreries també, no?, però també vaig descobrir un llibre que era d'una noia alemanya que explicava la seva pròpia experiència, que es diu la digestió és la qüestió, no sé si està ben traduït així en català. Sí, perquè a més també hi ha i és en castellà i en català, que és de la no. Julia Enders, la digestió és la qüestió. I aquest llibre em va enganxar molt, jo crec que me'l vaig reservar per un cap de setmana i me'l vaig llegir tot el cap de setmana d'una forma molt ràpida, llavors l'he anat rellegint, perquè, clar, t'enganxa molt perquè explica la seva pròpia experiència, no? Des de que era petita, jove, que havia tingut problemes amb l'alimentació i això la motiva, no?, a estudiar medicina i això la motiva a estudiar aquell gran oblidat, no?, que en diu ella... El segon cervell. Exacte, el segon cervell, que és l'intestí. I aquí, bueno, clar, ja obres un camp enorme per llegir, per descobrir, etc. Comences a buscar per internet, la vostra pàgina és la pàgina de referència, fins i tot aquest Nadal que em tocava fer... El dinar de Nadal en a mi, no? Vaig intentar buscar bueno, menús alternatius, perquè al final forma... O sigui, quan tu prens molta consciència, perquè, bueno, perquè t'hi has trobat per molts motius, fas prendre consciència també els del teu entorn, no? O sigui, fas proselitisme. Total, bueno, sí? Esclar. I te'n surts, perquè sí. al final dius, ostres, la gent del meu entorn és la més escèptica i ja no sé on anar a pregonar el que jo sento, no? No, costa, eh? Però tothom, clar, tothom al final va seguint, no? I al final, bueno, no sé, sí, sí, acabes... Estic esperançada també, Marta, de pensar que en aquest país i la gent que el governa, si tenen aquesta sensibilitat a nivell personal, es pugui traslladar d'alguna forma en les polítiques de futur que hi pugui haver. I a més és tan transversal això, perquè això passa pel Departament de Salut, pel Departament d'Educació, pel Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, i és una cosa que, clar, a mi em ressona molt de fa molts anys, no? Però penso, ostres, de quina manera... una persona que ara mateix està tan, sí, tan sí. amunt en el món de la política podrà traslladar a tots els seus companys de partit i del Parlament aquesta necessitat de l'agricultura segur de proximitat, sí, sí. dels aliments de temporada, de promocionar encara més la verdura, que ja es fan moltes accions, des de l'Ajuntament de Barcelona, també des de la Generalitat, però penso que si ets sensible a aquests temes, segur que ho tens present també a l'hora d'exercir la política cada dia. Jo crec que la política cada vegada és més conscient que hi ha determinats àmbits de les polítiques públiques que són absolutament transversals. Jo, per mi, hi ha dos grans àmbits de les polítiques públiques que han de ser transversals, que són la salut i l'educació, la cultura, l'accés a la cultura, a l'educació. Jo crec que aquests són dos pilars fonamentals, fins i tot per desenvolupar o per afectar, per influir la resta de les polítiques públiques que es fan. I en la salut, evidentment, l'alimentació hi té un paper
absolutament clau. Jo crec que cada vegada més, això anirà generant més consciència. De fet, prenem petites accions ja que van en aquest sentit. N'hem de fer moltes més, eh? Jo crec que estem tot just a l'inici, però, per exemple, que nosaltres ara hem sigut pioners, no? I que fa gairebé 3 anys que ho estem intentant, en posar sobre la taula un impost per les begudes, no?, excessivament ensucrades, doncs això és una bona notícia. És, primer, una acció política que s'emprèn, que és activa... Digue'm que no és recaptatori, Marta, digue'm que al darrere hi ha... No, hi ha una finalitat que és de salut i s'ha d'explicar així. De fet, és el que t'anava a dir. És a dir, és una acció política, però aquesta acció política, que els que la prenem ja estem conscients, no?, estem conscienciats que s'ha de prendre, ens permet explicar que la seva finalitat és per generar hàbits saludables. I jo crec que això és molt positiu perquè al final aquí obres la porta a moltes coses. Tenim un departament que es diu d'agricultura, ramaderia, pesca i alimentació, és molt important. És a dir, no? L'agricultura al final no només és una part molt important al nostre país de l'economia productiva, l'agricultura ha d'anar clarament relacionada amb l'alimentació. No? Jo crec que cada vegada hi anem més, i la salut, al final la primera font de salut ha de ser l'alimentació saludable. Aquesta ha de ser la primera font de salut. Per tant, l'hem de promoure des del Departament de Salut, etc. Jo crec que cada vegada en som més conscients, cada vegada més, no? Tens companys de partit amb qui poder, o del Parlament, encara que no siguin del teu grup parlamentari, amb qui poder anar-te'n a fer un cafè i parlar de temes d'alimentació saludable a fons, com hem fet avui, perquè saps que et segueixen? Sí, n'hem parlat amb uns quants, jo crec que són bastants. La presidència del Parlament, la Carme Forcadell, és bastant activa en impulsar tots aquests canvis d'hàbits saludables, per exemple, amb la reforma horària al Parlament, que ja l'apliquem, amb la voluntat claríssima de ser exemplars, no? És a dir, cal que la nostra activitat també professional en tots els àmbits es vagi adaptant a les nostres necessitats més saludables. Per tant, aquí intentem dinar a la una o a partir de la una molt d'hora, intentem que l'activitat parlamentària s'acabi d'hora també, per poder... Llavors, una altra cosa és que la política segueixi en altres àmbits i nosaltres no ho portem gaire bé a terme, però com a mínim, l'activitat de la institució del Parlament intenta tenir aquests horaris saludables i començar més d'hora al matí, no? I llavors hi ha moltes persones al grup parlamentari que hi entenen. Fa pocs dies en el Parlament hi va haver un primer debat sobre hàbits saludables, alimentació saludable, en la que també es van prendre petites decisions que han de significar ja alguns canvis, no? I ho va portar una diputada parlamentària, que és l'Anna Caula, que també hi entén molt sobre aquest tema. El Lluís Llach és una altra persona que el veus també tenint molts recursos. Moltes vegades, jo què sé, dius, ostres, avui tinc un dia espès, doncs per què no et prens això, per què no et fas això? Els tés verds a mig matí, o el roibos, o no, la pols de baobab, em deia l'altre dia Lluís Llach. T'aniria bé perquè és una font d'energia. Jo crec que cada vegada forma part més de les nostres sobretaules i s'acaben aquells dinars, no?, eterns, llargs, no? Actualment segurament no té massa temps per cuinar la Marta Rovira ni per anar a comprar, però sí que algun dia ho deus poder fer, i vivint a Vic, per exemple, tens les teves botigues de fruita i verdura, per exemple, de proximitat, o potser ecològiques, no sé si menges ecològic, i no sé si pots anar a comprar alguna botiga concreta que saps que el producte és de molta qualitat. Tinc pendent de descobrir-ne una, que a més l'he descobert allò... Clar, al final tots generem xarxa, no?, els que estem entorn. Per tant, tinc pendent d'anar-ne a descobrir una, que l'han obert fa poc en un polígon a Vic, que és d'agricultura ecològica, i que la vaig descobrir per Instagram l'altre dia, i dic, mira, hi he d'anar-hi, jo encara no he tingut temps de fer-ho. A mi em costa tenir temps, o sigui, compaginar els meus horaris amb els horaris comercials. Però tot i així, el suc verd el prepares tu amb verdura que hi ha a la nevera, és a dir, que vosaltres compreu fresc a casa, algú se n'ocupa, però tu tens verdura per fer-te el suc. Es tracta d'anar organitzats i llavors de tenir una llista. A més, els meus sucs verds van per setmanes, és a dir, jo canvio els aliments. La setmana primera, doncs, per exemple, la base del suc verd sempre és la mateixa, que a mi m'agrada molt el cogombre i l'api, per tant, això hi és sempre, i la llimona, i llavors vaig alterant el component més verd, no? I una setmana toca col cale o col arrissada, una altra setmana opto per als espinacs, i potser la tercera setmana, doncs, una arrel amb una mica més de sucre, la remolatxa o les pastanagues i tot això, i llavors ho vaig alterant. Per tant, hi ha una base que és que sempre hi és, no? I comprar això és més fàcil. I en funció del teu estat, és quan decideixes posar-hi remolatxa o col kale o no? Perquè ja ho tens així estipulat. Vaig molt pautada,
però de vegades sí que, mira, no saps ben bé per què, o perquè necessites una mica més de fibra, o perquè necessites una mica més d'energia, canvio algun aliment. Però intento tenir-ho molt pautat, perquè així sé que, bueno, no repeteixo cada setmana els mateixos. Entre això, la llibreta que compres del que menges cada dia, ja podries fer el mètode Marta Rovira, perquè ets absolutament metòdica. No, bueno, saps per què soc metòdica? Perquè necessito identificar quins efectes em produeix. Llavors, l'única manera de veure quin impacte té, no?, i si et va bé o no et va bé més d'aquesta manera o d'una altra, és ser una mica metòdica. Llavors sí, llavors ja ets més flexible i pots variar una mica més. No? Un últim hàbit que no hem explicat és que quan es lleva al matí, la Marta Rovira també té una altra mesura per desintoxicar el fetge. Amb això, bueno, m'ho va recomanar també una dietista naturista, perquè jo continuo dient que de vegades les meves digestions són pesades, no? Per tant, bueno, la tensió la dec posar a l'estómac, en vinc de família també, tota la meva família han patit molt des de llagues d'estómac, etc. Per tant, sé que deu ser un punt feble, i les digestions pesades acaben passant factura molt al fetge, no?, també. Llavors ella em va recomanar un suc amb una mica d'aigua tèbia i llimona al matí, en dejú, i reconec que estic absolutament enganxada a això, perquè em dona una sensació molt ràpida de desintoxicació, i em pensava que no ho faria, o sigui, la llimona no formava part de la meva alimentació, només que per cuinar, no?, que la poses a determinats llocs, però no... I però tu ara és el teu superaliment, no? Sí, sí, sóc una consumidora de llimona si no ho hagués demanat. I encara em descuido una altra cosa. Llegint, també vaig descobrir dos ingredients que m'agrada utilitzar-los bastant, que tampoc no formaven part de la meva alimentació, que un és el gingebre, que el faig servir en pols de vegades en els sucs verds, i un altre aliment és la cúrcuma, que també per les seves propietats vaig intuir que amb el ritme que portem... Un gran antiinflamatori. Exacte. Les meves decisions són pesades, allò que notes de vegades, no?, la panxa inflada i no sé què, doncs... El poses en pols també a les cremes de verdures, per exemple? Mira, la faig servir molt, fins i tot amb arròs, de vegades amb arròs blanc, una mica d'oli i cúrcuma, o amb pasta, perquè trobo que té un gust que m'agrada molt, o de vegades amb els llegums, i llavors sí, amb cremes o això, o amb verdura, també. Jo la manera que l'he incorporat definitivament és l'oli. Ja tenim un vídeo consell penjat a Ets el que menges, i hi ha les proporcions de tant d'oli per tant de cúrcuma en pols, que em sembla que són dues cullerades per uns 350 grams de mil·lilitres d'oli d'oliva verge extra. Ho barrejo i la meva setrillera és de color taronja. Vale, ja i amaneixo sempre amb oli de cúrcuma. I és boníssim perquè li dona molt de gust. La meva filla, per exemple, per curiositat, no, la va voler provar, i també, sí, sí, ella utilitza menys el recurs, però... Però també menja de cúrcuma. Sí, sí, també. I de sucs verds, també. Sucs verds anem una mica a poc a poc, no? Perquè és evident que el gust no li acaba de... no li treu gens l'atenció. Llavors el que fem és posar-hi alguna mica de fruita més. Com hem començat amb els sucs de poma, al marge, evidentment, els sucs de taronja i tot això, eh? Sucs de poma amb una mica de pera, i llavors aquí ja hi colem alguna fulla verda, i sí, sí. Té 5 anys, estàs en plena fase en què comencen les festes d'aniversari i en què està contaminada pel seu entorn i que segur que et deu demanar brioixeria industrial. Com ho portes? Intentant fer-li ser conscient que em pot menjar sempre i quan acabi compensant la seva alimentació. Jo crec que tampoc s'ha de dir que no a res, no? Prefereixo que ell entengui que ho ha de compensar, i que això significa que és molt important quan posem el plat de verdura a la taula, i que és molt important els sucs. Sí, sí. Tenim un truc a casa, una mica per menjar la verdura. Tots busquem trucs. Sí, però ens funciona molt bé. A ella li agrada molt l'olivada. Olivada per sobre. Bueno, una miqueta. Jo ho faig amb el pernil. I el gust. Amb el pernil salat, clac, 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 per sobre de qualsevol plat de verdura. I amb l'olivada està molt bé. El que passa és que l'Agnès és molt conscient. A l'escola tenen des de P4, per tant, quan tenia 4 anys, els van incorporar ja en la piràmide dels aliments.
Ui, la piràmide. I llavors, qui posa la piràmide dels aliments a la nevera és ella, perquè la va portar de l'escola. Però la piràmide, si és molt oficialista i l'antiga, em sembla que no té res a veure amb l'alimentació que tu segueixes. Eh? No, bueno, però com, suposo que ja la fa ser conscient, diguem-ne. Ella també és conscient de vegades de dir aquest aliment només dos cops a la setmana, eh? Bueno, doncs és una manera de... d'anar-ho introduint. Sí, sí, sí. Marta, ha estat un plaer. La nutrició és viva, la digestió i l'intestí és la mare dels ous i això ens farà estar pendents tota la vida. Vull dir que jo crec que ens queda un gran aprenentatge, sí. I que segur que si d'aquí 5 anys parlem, potser ja no parlem de la cúrcuma i el gingebre, però segur que estarem encara depurant la nostra salut, perquè és una cosa que cada dia segur. Hem de revisar, no per fer un gest fa 5 anys, ja ens trobarem bé per sempre més. Vull dir que està bé que ho anem seguint. Gràcies. Molt bé, a vosaltres. Fins a la pròxima. Molt bé.